Bueno, zigzag maracó i sortir d'amputació i matrícula i acabar. Interessant. I això és, i parlant amb un germà, estava ja mirant amb els resultats i tal, hòstia, si ens fixem... Quina mà, dret, hòstia. Que si ens fixem, ens surt això, que ens alegria, ja per si... I més aquí a casa. Sí, sí. Nosaltres no, tots amb el 3-2 el tenim a l'alt. A l'alt. Ai. I inclús vam fer fa un parell de setmanes un partit. Fem que vinguin a l'entrenament i fiquem aquí, epa, que vingui a fer alguna cosa fort. It's a cheese. ¡Ole!